Manresa amb civisme. Per tenir els carrers nets, fem servir les papereres. No llancem papers, ampolles, xiclets ni altres objectes a terra. Som responsables dels residus que generem. Cal utilitzar correctament els contenidors. I si hem de llançar mobles, trastos o andròmines, cal anar a la deixalleria. Si passegem el gos, ha d'anar sempre lligat. I cal recollir els seus excrements. Respectem les persones que conviuen amb nosaltres. Cedim el seient al transport públic a la gent gran. Obrim la porta a les persones que van carregades o amb cotxet. Ajudem els veïns. Fem de Manresa una ciutat amable. Respectem el silenci i el descans dels veïns. Les motos i els cotxes han de circular amb compte i fent el mínim soroll possible. Cal aparcar els cotxes correctament per deixar passar els vianants i els altres vehicles. Sobretot, cal respectar els llocs reservats per a persones amb discapacitats. Com a vianants, també tenim responsabilitats. Caminem per la vorera, creuem amb cura els passos de vianants i respectem els semàfors. Respectem el mobiliari urbà i les façanes per tenir-los en bones condicions. Per gaudir dels parcs i jardins, mantenim-los nets i tractem amb cura plantes, arbres i flors. El mobiliari dels parcs infantils és per als infants. Respectem-ho. Manresa amb civisme. Manresa al centre de tot.